Hola, bon dia. Benvinguts a Coworkidea. Aquesta és la sala comú on treballen tots els coworkers. Eh, tenim espai per 22. Fa quatre anys que la RUT va posar en funcionament l'espai Cowork Idea en ple centre de Barcelona, amb l'objectiu de tirar endavant un projecte personal i alhora un nou model de treball basat en la compartició dels espais. Actualment hi té llogades les taules a 18 coworkers, entre fixes i temporals a part de, de treure't la solitud de treballar a casa, perquè la majoria de gent és autònoma, doncs amplies la teva xarxa, no? Teu, la teva xarxa i els teus coneixements, perquè el coworking és un lloc on hi ha talent, bàsicament. I el talent s'ha de moure i s'ha de compartir. De fet, la major part dels professionals que s'han instal·lat al despatx de Cowork IDEA han refet la seva situació laboral, en part gràcies a les sinergies generades amb els nous companys. I alguns ja pensen en ampliar la plantilla. Jo he seguit treballant fent la meva feina, però també m'ha donat la possibilitat de treballar amb algunes feines que han sorgit a través d'altres companys d'aquí del coworking, tant eh, companys tècnics com algun company que no té res a veure i que simplement doncs, es volia arreglar a casa seva i a l'hora de buscar un arquitecte el que podia buscar el tenia just a la taula del costat. Consolidar el projecte que tenim, aquest, aquesta petita consultoria, consolidar-lo en, en aquest any, que és el segon de vida que té, eh, incorporar més col·laboradors i aconseguir treballar menys el cap de setmana, que ara estem treballant molt. De fet, a Barcelona hi ha prop d'un centenar d'espais de coworking, una vintena dels quals formen part de l'associació Cowocat, que va néixer fa dos anys per organitzar tot aquest boom. Cada vegada hi ha més petites empreses, microempreses, i cada vegada més es converteix en un pool de serveis cap a empreses de, de fora, no? o sigui, petita i mitjana empresa. La previsió és que aquest nou model de treball continuï creixent els propers anys, tant en qualitat dels serveis oferts com en nombre de professionals i projectes, marcant així un nou camí per dinamitzar l'economia.